Els articles del reporter de la República del Cap de Creus. Quin luxe, no? Ai, esperi que no el sento. Però no sé pas, a quin micròfon està? Allà? No, poc el sento. Carai. Deu haver remenat tots... Ara sí. Aquí està. M'han remenat tots els micròfons, aquests que venen els divendres i els dimarts. Remenen tots els micròfons, me'ls giren. Remena, nena. I m'ho giren tot i després aquí a la taula no... És un luxe, això, eh? El què? No ho he sentit bé. Ah, no ho has sentit bé. Si no porta auriculars, com ho vols sentir? Ah, molt bé. Espera, que ho torno a posar. Els articles del reporter de la República del Cap de Creus. Qui ha enganyat perquè el faci això? És la veïna del baix, del costat, sap vostè? Perquè com que vostè va dir, diu, per un programa que necessitem una mica que tingui una mica de credibilitat, doncs necessito una sintònia. I, esclar... Una sintònia? Sintònia perquè no teníem una presentació. I vaig pensar, què farem? Esclar, jo una música ja me l'ha descarregut, però la veu, i li vaig dir a la veïna del carrer Mirandola 3, perquè jo estic en el carrer Mirandola 5, i li va dir que és la filla de la mestra del col·legi. Maia, quina una! I li vaig proposar, com que té una veu una mica així, de reportera, també una veu comercial. Radiofònica, si em podia ajudar a fer la sintonia. I sí, em va ajudar a fer la sintonia, jo li vaig ficar la música i entre tots dos hem fet aquesta petita entrada, aquest intro, queda molt bé. Que em presenta ara la nostra secció per donar-li una mica més de credibilitat. Vostè té més coses que no pas la plaça sencera. Sí, és clar, i li hem triat el vuelo del Moscardón. Ah, sí? Sí. Perquè vostè... Si vingués de vostè, seria el vuelo de la mosca xivixonera, Perquè a vostè li agrada de ficar-se allà, lligo... Bon dia, noi, guapo! Bon dia, bona tarda, si de cas. Bona tarda, sí. Ai, Assumpción, sort en fem de vostè. Bueno, deixem. Ens hem de plantejar fer una radionovel·la un dia. Una radionovel·la, m'encantaria. Sí que ens hem de plantejar. Però no tinc cap cosa, cap article per fer ràdios novel·les. Ja ens ho rumiarem. Tindríem que demanar ajut amb algun personatge que escrigués. Poder li demanarem al bibliotecari, aviam si sap d'algun llibre que hi hagin radionovel·les aquelles d'antes. D'antes? De Bantes, i les reproduïm. De què parlarem avui? Miri, avui parlarem de com... Li poso el to, perquè l'altre dia se'n recorda que vam tenir un rifi-rafe amb la paraula afogar. Vostè s'ofegava, jo m'afogava, i pim-pam, toma teua, tama, i això... I al final tots érem negats. Sí, vostè està virosificat, està infestat per la parla aquesta que ens transmeten d'Ors de la República del Cap de Creus i... D'Ors. Avui... Vostè sí que és d'Ors. Sí, dels horts i dels camps, ve de més enllà, forana, per fer-ho més gran. I no parlarem de la República, absolutament, parlarem de tot el Cap de Creus. Que aquí també som a llançar. Això mateix, o sigui, la República i també de Catalunya. Aledanys. Els aledanys de la República. També Catalunya, com pot ser Llançà, Port de la Sable... el Llançà, Port de la Selva, que d'aquí que encara són més salats, i tots aquests pobles d'aquí de la República del Cap de Creus que em penso que he parlat amb diferents persones i resulta que perden la seva parla. Ja l'any passat vam fer un programa en aquesta franja horària i en aquesta mateixa emissora, l'any passat no abans de l'estiu, que repassaven el llibre d'un tal Lluís Feliu d'aquí Llançà, que és de parles, de locucions, de frases, de paraules i frases fetes d'aquí dalt. Sí, doncs també l'he fullejat
i estic a punt de posar-me en contacte amb aquest senyor per treure més l'aigua clara, perquè ell és més entès que jo d'aquesta zona de per aquí. Ell en sap molt. És igual de poc sèrio que vostè, però en sap molt. No, jo en soc de seriós. El que passa és que és per fer-ho més intranscendent en les emissions acústiques, perquè si no seria poder una cosa molt seriosa. Doncs ben avingut, això serà que parlarem avui del català del Cap de Creus. De tot el Cap de Creus. De tot el Cap de Creus. Vinga, va. I comença el meu article, que és una mica més llarg, que he tingut que parlar amb el director de les veus del Cap de Creus, que em fes la columna a doble columna. A doble columna. Perquè avui és una mica més llarg, però crec que val la pena que ens n'adonem de com la nostra parla està sent suplantada per paraules foranes catalanes que ens els endossen per l'endebaix. I maltractada. Bueno, a poc i bona lletra. Això mateix. Es diu el català del Cap de Creus. Per donar-hi una mica d'entrada. Sí. Cada vegada que escric un article tinc problemes amb el corrector ortogràfic. Vull escriure paraules tal com els diuen les gens en qui parlo. I resulta que, segons el corrector, tots són uns gallofos. Com que el corrector ho és del català estàndard i els meus interlocutors fan servir el català de la zona, vaig trucar a la central per a veure si tenien alguna idea sobre el tema lingüístic. L'eminència lingüística que hi vaig parlar em va dir: home, tu tens que seguir el corrector i ja està. Tens que pensar que la gent d'on t'estàs parlen una mena d'andalús. Tu has vist mai un diari escrit en andalús? Que no? No, mai. Doncs això és el mateix. Tu t'atens a l'estàndard, em va dir l'assessor. A mi mai m'ha semblat que els meus veïns es mengessin les paraules, ans al contrari, fan servir paraules molt ben entenedores. En aquests anys en què l'idioma català ha anat ocupant el lloc que li pertoca a Catalunya, s'ha parlat poc dels estudiosos d'aquesta llengua, a excepció de Pompeu Fabra i Poc. En Poc és un incís, que en Poc com més són, més poc són. Sí. Bueno, doncs Pompeu Fabra i Poc és multitudinari, és més multitudinari, més conegut per donar el seu nom a universitats i escoles. Perquè, encara que catalans, els treballs dels filòlegs com mossèn Antoni Griera Alcoberm, Francesc de Borja Moll, Joan Coromines, l'Antoni Griera que dèiem, entre altres, han estat poc donats a conèixer entre la població. Pompeu Fabra va establir la gramàtica catalana, que seria dotada com oficial el 1918 amb la gramàtica catalana, i el 1932 amb la publicació del Diccionari General de la Llengua Catalana. Més tard es va preparar el Diccionari Oficial de l'Institut d'Estudis Catalans. Amb la seva confecció es podia resumir en 1. Exclusió d'arcaïsmes i dialectalismes de difícil admissió per part dels parlants. T'embarbuses. Previsió de bandejament dels mots en què, amb el temps, perdeixin vigència. No admissió de mots forasters manllevats a altres llengües que substituïssin mots propis del català o que bé impossibilitessin de crear-ne de nous. 4. Incorporació de mots tècnics prèviament catalanitzats d'origen grecollatí i d'abast universal galàctic. No sé si són aquestes mesures les que han allunat tant el català programat com català normatiu del català del Cap de Creus. Però ara que he pogut conèixer el diccionari català valencià balear d'Alcover i Moll, veig que estem molt més a prop d'ell que de la gran enciclopèdia catalana, que la pobra fa aigues per totes bandes. Amb tot, no voldria culpar els precursors de la gramàtica catalana d'aquest cisma, però anys ha tingut l'encarregat per adonar-se'n de tot el que es perdia a la nostra llengua. Programes de televisió com Caçadors de Paraules o l'Espai de Màrius Serra despertaven cert interès per les altres paraules, però hagués calgut promoure des de les institucions catalanes un sistema per fer que les paraules típiques de cada indret es mantinguessin vives a la seva contrada, perquè cal dir que l'ensenyament del català normatiu a les escoles, sense preveure un suport a la parla autòctona, fa que al Cap de Creus es perdin paraules i maneres de dir a marxes forçades. I tots els mitjans de comunicació subjectes a tal estàndard l'acaben de rematar. El català normatiu, amb l'aparença de ferm paladí de l'idioma,
és un put astut que només treballa per ell mateix. L'administració catalana el deixa fer tàcitament, el promou, el recepta sense gaire marge de maniobra i permet que vagi escabatxinant les paraules locals per anar-li posant les seues. L'agressió del català normatiu al català dialectal i local és brutal i la consentida destrucció de paraules avança a una velocitat de vertigen. En pocs anys, formes que ara encara vives en penes i treballs com aiga, plaja, rim, xerxo, llongada, fandilla, estidora, genoll, murcí, llàpid, marros, pessigoles, engrotes, granyota, nuc, esclàpot i moltes més ja hauran desaparegut. I no les direm mai més. Els amars del cafè, tenir bevilla, penjar-li els virons, anar a botzides, un color desmairat, preparar l'estropia, endossar un pataclam, caure per un terrimbàs, no trací algú, tenir un tople i tantes maneres de dir, tenen els dies comptats. Quan un té la sort d'accedir a un vocabulari tan ric, només gràcies a l'ús quotidià que en fa de la pròpia gent on viu allà, doncs persones que encara dominen un català ple i ric i veu que totes aquestes paraules en significat propi acabaran desapareixent en qüestió de pocs anys per la suplantació d'altres d'un català forà i imposat o tan sols eliminades sense portar-ne cap d'altre recanvi, això t'emprenya. Però qui collons són aquests tècnics de la llengua catalana disposats a fer desaparèixer qualsevol paraula típica del Cap de Creus? És que ens tenen mania? Ens tenen ràbia? O és només un plat inyós per establir a tot Catalunya un únic català planer, gris, esquifit, pixa curt i patètic? L'exclusió d'una ingent quantitat de paraules dels diccionaris i de les enciclopèdies catalanes que, segons alguns entesos de papers, estaven destinades a desaparèixer pel poc ús, ha deixat a les noves generacions sense un tresor de valor incalculable. Però on s'havien deixat d'usar aquestes paraules? No pas al Cap de Creus. Amb quina arrasadora o des d'on s'han pres tal mesura? Ja en el Diccionari General de la Llengua Catalana Pompeu Fabra de l'any 1932, en la frase explicativa de la paraula castellanitzar, hi podem llegir: el català de Barcelona s'havia castellanitzat enormement. Frase que mantenen després de més de 60 anys el Diccionari de la Llengua Catalana de l'Institut d'Estudis Catalans i la Gran Enciclopèdia Catalana a les edicions del 95 i del 98, respectivament, només canviant la paraula enormement, vergonyant, per molt. D'on us penseu que són les eminències que es pensen que el català culte ja ha desaparegut fa anys d'arreu de Catalunya i cal instaurar un estàndard d'emergència? I vinga, seguint les ordres d'ensenyament, els col·legis discriminen per sistema les paraules normatives que usem aquí. I tots els mitjans de comunicació segueixen la seva norma de cap mena de reacció, ni la premsa local ni ningú. Quanta misèria! Perquè el català normatiu, a part de carregar-se les paraules catalogades com dialectals, es carrega també per la cara les normatives, o sigui, les que estan incloses en les enciclopèdies i els diccionaris catalans, però que no són d'ús per part dels de la capital. Així doncs, ara diem, mira, per un, guilla és guineu, espàrgol és espàrrec, lleixa és prestatge, intenten que la tomata sigui tomàquet, greixó ara és llardó, tot i que els diccionaris normatius entren la greixonera i no la llardonera. Toca't l'escallarín. Clivilla, que seria clavilla, ara és turment. Ai, turment no, turment són aquests els que em donen a mi. És turmell. Ai, tu. Tot i sabent que en el turmell hi ha l'os clavillar, no l'os turmellar. Per favor, que no veieu que us estan menjant les sopes a dalt del cap? Ara no ens afoguem, ara ens ofeguem, com les patates. No estosseguem, ara tossim. Ara la fred és el fred, l'Alfred Rodríguez Picó és el que diu el temps, vull dir, el fred, què fa? La temperatura.
ara la secada és la sequera, i el cel roent, pluja o vent, ara és rogent. Miri per on. La fressa ara és sempre soroll, sense discriminar la diferència. El joguet ara és sempre joguina. Perdem una paraula, ja que aquí es deia un joguet i de joguina quan era algo simple i de poca qualitat o de senzillesa de fabricació. A Figueres hi ha el Museu del Joguet. Espereu el dia que se'n donin compte. La mancança de paraules en els diccionaris catalans i a la GEC, en comparació amb el diccionari català valencià balear o amb el diccionari etimològic català, és d'escàndol. És ben entès que hi ha d'haver un català que sigui parlat i escrit arreu de Catalunya, però el que emprenya és que no hi hagi cap intenció per part del govern català de preservar mínimament la parla típica de cada zona. De veritat que fot que 4 savis solomons de l'idioma tinguin carta blanca per tirar endavant aquesta massacre. Tampoc m'escanyaré de dir que al Cap de Creus som molt manyacs, som molt creients i aplicats i no fem escarafalls davant la vergonyosa metamorfosi de la nostra parla. A més, sempre en trobarem de més papistes que el papa que abonen lo intolerable. M'és igual que el meu amic filòleg Iosef em digui que el català que parlo jo va desplaçar a un català anterior que també va desaparèixer, com ho farà el meu, i que s'ha d'acceptar així. Però, collons, avançar per arribar a un idioma més ric és comprensible, però el que fan ara no té ni sentit ni perdó. Ja només són 4 i al cabo els que intentem no girar la llengua. Està vist que en els temps que corren la resistència coratjosa, però dinamitada per les administracions, no va enlloc. Aquí l'honor i l'orgull d'expressar-nos en formes pròpies ja no val per res. Solucions? No sabria què dir-vos. Poder caldria alguna mena de propaganda, com que ara està de moda fer el dia de l'allioli, el dia de la cabra coixa, el dia de la gallina grepa o les jornades del pagell borni, podríem muntar el dia del català del Cap de Creus. Ens reuniríem amb els interessats pel català que desapareix i podríem mostrar obertament l'existència del Diccionari Català-Valencià Balear del Cubemoll o el Diccionari Etimològic i Complementari de la Llengua Catalana de Joan Coromines. Parlaríem de Griera i de molts altres personatges. Deixaríem parlar els que tenen moltes paraules i expressions per ensenyar-nos i podrien escoltar-los tots els que volguessin sentir. Què li sembla, senyor Quim? Ho podríem proposar a l'Ajuntament? Aviam si ens fan cas. Jo no sé, ja em veig a la plaça Major cridant «Aiga! Espàrgol! Xerxa! Afogar!» i tot un requilier de mots incomprensibles i d'expressions indescifrables davant d'un públic sorprès i astorat, on els més púdics i puristes taparien les orelles als infants. Seria un èxit. I si això no funciona, ja només ens queda baixar-nos els pantalons i quedar a la mercè de les autoritats competents del govern de la Generalitat. I venuts els rampells i gracietes idiomàtiques que tinguin a bé practicar els entesos de papers de torn. Com, mira per on, ara els hi ha anat bé que aquests curiosos habitants de l'Alt Empordà diguin brunyols, els dits brunyols. Els hi ha fet gràcia. Li han donat el vistiplau i la benedicció urbi et orbi perquè la paraula s'usi i es conegui arreu. Ai, que típic! Call. Apa, doncs, brunyols de l'Empordà. Es veu que al Cap de Creus no tenim cap mena d'amor propi ni iniciativa i hem d'esperar que els dinosauris de Barna ho donguin per bo per no ser excomunicats. Jo, mentrestant, parlaré com he après al Cap de Creus. Què hi voleu fer? Tots iguals no podem ser. Resistència dialectal. Està absolutament en la línia del llibre de Lluís Feliu. Fantàstic. L'haig de conèixer, aquest senyor. Un dia d'aquests us el presento. Totalment d'acord. Hem d'intentar conservar la manera de parlar d'aquí. Sí, fer un I és molt curiós allò que hem perdut una paraula amb la de joguet i joguina. Sí, senyor.
És que Curiós. una cosa, aquí era el joguet i de joguina es feia servir, i fressa i soroll també, ara no, sempre soroll. Quan la fressa és una cosa, el soroll és una altra. Bueno, i tantes, no discutiríem pas i ho faríem enormement llarg, això, aquests immersos de la barra, què voleu fer-hi? Però, bueno, esclar, som tan mansos, nosaltres... A passar pel tubo sempre. A passar pel tubo, vinga. Molt bé. Ai, m'he acalorat i tot, amb aquesta xerrameca d'aquest... Sisplau, perquè s'enfada, en Lluís Londot s'enfada. Doncs vinga, fins a la pròxima. Fins la setmana vinent. Ben trobat. Ràdio Llançà, 90.0 FM.